Fem memòria. El mes de juny passat, un grup de cardeuencs representants de diverses entitats va viatjar fins al municipi de Xàbia, Alacant, per participar a les festes de Sant Joan d'aquesta localitat. Era un intercanvi cultural del qual se'n farà la segona part, que serà perquè seran les entitats xavienques les que vindran al nostre poble. I ho faran per conèixer què és la Fira de Sant Isidre de Cardeu. Els preparatius ja han començat i d'això ens en parlarà la Marta Cordomí, membre de l'entitat El Pas. Bona nit, Marta. Molt bona nit. Com va néixer aquest projecte fa un any de fer un intercanvi cultural entre aquests dos municipis? Bueno, nosaltres a l'associació Pas ens encarreguem d'organitzar el camí, diguéssim, per les terres de parla catalana, també, per tant, per al País Valencià. I dintre això, doncs, hi entra també tot el tema de conèixer també o conèixer els pobles per on passa el camí, no? Que passa per molts pobles i moltes comarques d'arreu dels Països Catalans, totes les comarques, de fet. I arrel d'això, i amb un intent també de voler involucrar, doncs, el poble de Cardeu en general, en genèric, amb aquest procés, doncs, de conèixer els Països Catalans en extens, diguéssim, sí que se'ns va acudir, doncs, la idea de poder relacionar Cardeu amb un altre poble a l'estil de com s'havia fet durant els anys 70 i també posteriorment amb el tema dels intercanvis culturals entre pobles, que s'havia fet de vegades en països subdesenvolupats, però també s'havia fet entre països europeus. Uh-huh. I en el nostre cas, doncs, dèiem de fer-ho entre dos pobles dels Països Catalans, també per conèixer-se i entrar, i, bueno, és això, relacionar, doncs, encara que tot i la distància, poder relacionar aquests dos pobles. Uh-huh. Quan Cardeu va anar allà, uh-huh, va participar, doncs, en diferents activitats, eh? Uh-huh. Des de les penyes, no?, les trobades, uh-huh, amb les penyes, la sardinada i demés. I quan ells vinguin aquí, ara per Sant Isidre, què es trobaran? Bueno, nosaltres quan vam baixar Cardeu a Xàbia vam estar a la Festa Major, que són les festes, que era per Sant Joan, i eren les fogueres. I llavors, ells per Festa Major aquí no poden venir perquè normalment també estan més dedicats segurament al turisme i llavors a l'agost, doncs, és més complicat pujar. I llavors, doncs, dèiem de pujar aquí per Sant Isidre. De per si, per Sant Isidre, què es trobaran? Vindran el dissabte, sí que hi haurà, doncs, una benvinguda, així com ells ens van fer una rebuda. Cercavila, que és el que veiem en imatges, eh? La Cercavila, nosaltres, en el nostre cas, serà el diumenge. Nosaltres ho vam fer el dissabte, tot just arribar, i en tot cas es projectava de fer-ho diumenge al matí, juntament amb les pobilles, que també tenen una activitat habitual a la fira, doncs es faria una cercavila novedosa, diguéssim, perquè no es fa habitualment a la fira una cercavila, però una mica amb aquesta idea de transportar una mica de Festa Major a la festa petita, doncs, a la fira, doncs faríem una cercavila englobant també, doncs, convidant, en aquest cas, com veiem en les imatges, no? Això són les regines, les reines de les festes allà. Bueno, la regina n'hi ha una, les altres són dels quintos, i doncs també serien convidades, en aquest cas, doncs, alguna representació d'allà. Els diables, en aquest cas, que per la fira no tenen activitat, doncs també se'ls ha convidat, o ja que estan involucrats amb la comissió aquesta que està organitzant la trobada aquí, doncs, a poder fer un lluïment a l'estil dels entrevistos del 15 per la Festa Major. Llavors, en aquest sentit, també, mm-hmm, hi haurà els gegants, que tampoc van anar a Xàbia, però que sí que són... Els gegants, que diguéssim que tenen, doncs, la intenció de baixar l'any que ve, si és que es torna a realitzar un intercanvi, doncs sí que tenen moltes ganes, doncs, de participar-hi, en un sentit d'això, doncs, fer un preintercanvi abans de no baixar allà. Mm-hmm. I sí que en aquest any, doncs, tindran aquesta part de la cercavila, també. Mm-hmm. Dissabte també hi haurà de la mostra gastronòmica una actuació, mm-hmm, de la Romàntica de Saladar, que és un grup de música que allà ja, mm-hmm, ens va acollir. I què més hi haurà? El diumenge hi ha una botifarrada a Sant Hilari, no? Sí, així com nosaltres a Xàbia vam fer una sardinada al port, doncs nosaltres, que no tenim sardines a Cardedeu perquè tampoc tenim platja, proposàvem, o amb la comissió havíem dit de fer una botifarrada i fer-ho a Sant Hilari, que per nosaltres, doncs, és un lloc també emblemàtic, no? I una mica d'assaborir també de pas el tema de l'aplec. Molt bé, doncs aquestes són algunes activitats que es preparen, i es preparen per gairebé més de 100 persones que s'han apuntat a venir, mm-hmm, que són moltes, i on les acollirem? Sí, sí. Bé, la idea és, bueno, el més nostrat i el més entranyable, doncs, seria, doncs, encabir-los en cases particulars, no només per l'experiència que suposa per ells, doncs, de més caliu, sinó també per l'experiència que suposa a nosaltres d'oferir, doncs, un espai a casa nostra, qui tingui un llit, qui tingui un sofà,
doncs aquest intercanvi més d'agermanament entre persones, no? I doncs la proposta era aquesta d'obrir doncs a gent de Cardedeu. Hi ha hagut diverses gent de les entitats doncs que ha ofert a casa seu doncs per encabir algun xavienc. Doncs la idea és obrir-ho perquè qui li vingui de gust doncs sàpiga també tastar aquest intercanvi cultural doncs a casa seu mateix i coneixent una gent que de ben segur és fantàstica. Nosaltres quan hi vam baixar ens vam tractar molt bé. I vull dir, és també doncs, poder saborir aquest mateix intercanvi casa mateix, perquè no, no? Mm-hmm. Perquè ells vindran i estaran pràcticament 24 hores només, eh? Només estaran la nit de dissabte, llavors es demana això, que gent que tingui... És una nit, solament. Casa... Sí, que gent que tingui lloc a casa seva i que no li... Que, doncs, que estigui prestat doncs, a acollir gent i a conèixer gent nova i sobretot gent dels llocs dels Països Catalans, doncs que obri casa seva. Si volen fer-ho, doncs es poden adreçar al centre, al Patronat de Cultura, no? A Villa Paquita. Poden trucar al telèfon o adreçar-se directament allà, parlar amb en Xavi mateix. Uh-huh. I res, és anotar una mica les seves dades al telèfon, l'adreça on s'haurien de disposar. Igualment, la idea és que qui ofereixi casa seu doncs, també vingui a l'acull, a la rebuda, doncs, que vindrien a les 4 de la tarda del dissabte, uh-huh, més o menys. També està a concretar, però vindria a ser una cosa així. I la idea seria aquesta. Uh-huh. I que animar doncs, la gent de Cardedeu doncs, que si vol oferir el seu espai no és pas res allò ni complicat ni res de l'altre món, sinó que és una cosa enriquidora segur. Uh-huh. I si no poden oferir el seu espai també poden ajudar, uh-huh, a participar en alguna de les activitats que s'estan organitzant, no? Que es necessita molta gent per fer, uh-huh, el dinar de diumenge, la botifarrada del, uh-huh, diumenge al matí... i diverses activitats. S'estan fent reunions i també es poden posar en contacte, mm-hmm, amb el Patronat de Cultura, no? Sí, ara mateix me sembla que la propera reunió, si no m'equivoco, és el dia 23, però no ho sé. Vull dir, ara mateix ho dic de memòria, però sí que es poden posar en contacte amb el Patronat, si un cas, o posar-se en contacte amb el PAS i els podríem dir quina hora concretament a Vila Paquita. I sí que, bueno, més o menys, si ens hem reunit doncs, representants de diverses entitats, no té per què ser la gent d'entitats, vull dir, pot ser gent veïns de Cardedeu i prou, sense que estiguin associats enlloc. I la idea sí que és, doncs clar, la botifarrada és una botifarrada popular, que serà el diumenge de fira, i bé, doncs vol dir que s'han de fer les botifarres, sucar pa, i per això doncs, tothom és vàlid, i tant, doncs estem allà a apuntar qui sigui aquesta comissió de fer l'esmorzar aquest i el dinar del mateix dia diumenge, que serà el dinar de comiat. Mm-hmm. Molt bé, doncs es necessiten llits i mans per la Fira de Sant Isidre, que hem d'acollir aquests més de 100 persones que venen de Xàbia, mm-hmm, perquè hi ha llista d'espera, no? De gent que s'ha apuntat als autocars. A mi em van comentar que sí. De fet, ells tenien uns punts pactats, diguéssim, unes places pactades, mm-hmm, per cada entitat o així, i sí que sé del cert que m'havia arribat veus de que hi havia gent que no tenia lloc i es plantejava pujar amb cotxe o mirar-s'ho o... Sí, sí, tu. Doncs ells ens van acollir molt bé i nosaltres no els podem decepcionar, així que fem aquesta crida, mm-hmm, des d'aquí, doncs a gent que vulgui, que tingui mans, que vulgui col·laborar en ajudar a fer aquestes activitats i que tingui un llit a casa seva i que no li faci res, doncs acollir alguna persona de Xàbia aquell cap de setmana de la Fira de Sant Isidre. Gràcies, Marta. De res, home. Bona nit. A tu.